pintaré amb grocs Van Gogh la cambra que habito. Esmicolaré ecos, notes descalces de sinfonies prestades. Posaré cuirassa a laberint d'estàtues. Passadís de temps que cobreix dies amb capes de bellesa. Tal vegada així, apaivagui el cor de la tragèdia. Conspiració velada. Màscara de llavis caiguts. Ferradura irònica. De sort invertida.